Estem a l'Hotel Espanya, hotel de 4 estrelles i edifici de patrimoni històric ubicat al carrer Sant Pau número 9, al costat del Teatre del Liceu, en ple cor del barri del Raval. L'Hotel Espanya va ser inaugurat el 1859 amb el nom de Font d'Espanya. A l'any 1900, la propietat d'aquells moments encarrega fer una renovació integral de tots els espais públics al cèlebre arquitecte modernista Lluís Domènech i Muntaner. Lluís Domènech i Muntaner fa una intervenció a tota la planta noble, que és l'actual llegat modernista de l'hotel. Per dur a terme aquesta renovació, Domènech i Muntaner es rodeja d'importants artistes de l'època. Els més importants van ser Eusebi Arnau, que va portar la seva col·laboració amb la xemeneia d'alabastre, que s'ubica a l'actual bar de l'hotel, i amb Ramon Casas, que va col·laborar amb els espectaculars frescos de les sirenes que es troben a la sala que pren el seu nom. L'Hotel Espanya és també un hotel molt obert a la ciutat per acostar tot el seu llegat artístic, arquitectònic, patrimonial a la ciutadania. Organitzem visites guiades de dilluns a divendres en horari de matí i en horari de tarda, que permetran a tots aquells que ho desitgin descobrir aquesta joia modernista del barri del Raval. L'Hotel Espanya és també un establiment amb molta inquietud cultural. Per aquest motiu organitzem constantment tota una sèrie d'activitats de caire cultural que van des de tertúlies literàries liderades per cèlebres escriptors, concerts de jazz, en temporada d'estiu a la nostra terrassa a l'aire activitats musicals, i val a dir també que és un hotel amb molta importància gastronòmica. En el nostre restaurant Font d'Espanya fem una cuina d'arrels tradicionals liderada pel cèlebre xef Martí Berasategui.